Som aquí en el bar Molina amb la Verònica. Hola, què tal? Hola, com va? A bé. Moltíssimes gràcies per fer-nos un cafetó abans d'aquesta xerradeta. I som aquí perquè aquest lloc és mitiquíssim d'Esportitxol i hem vengut a demanar-te un poc de història d'aquest lloc que l'hem conegut per primera vegada i ben cert que tornarem perquè ens ha encantat. Gràcies. Primer volíem demanar-te bé com i quan va néixer aquest bar i quin paper ha tingut en el barri del Molinar. Vale, pues el bar ja era un bar a l'any 1898, però el que sense la mateixa família, el fumador va ser el meu abuelo, i va ser a l'any 58, 1958. Mític perquè va ser dels primers que se varen fer, en després o a la vegada, Can Punta. I de clar, tots la gent de pescadora venia aquí a primera hora a les 5 del matí per comprar gamba antes de sortir en la barca i anaven pues, tots pues, Can Punta i el bar Molinar i era el mateix. Super. Vale, i què creus que fa especial aquest joc, el bar Molina? Que és un bar de tota la vida. Molta gent coneixia ja el meu abuelo, era un referent en el Molinar, i a part és dels bars més antics, ja dels més antics de Silla, con lo qual pues, és guapo que hi hagi una cosa que sigui l'essència de Mallorca que segueix, pues, com sempre, de tota la vida. A damunt que hi ha coses com a productes molt mallorquins i no sé, és a dir, Totalment. crec que a Palma és bastant difícil trobar llocs com a més que els veus i dics un bar de poble, no? I un bar com de producte mallorquí. I aquí he vist que hi ha com una carta molt... Hi ha llonguets, no, també? Jonguets, pambolis, el que és el clàssic bombon mallorquí, el gelat bombon campaner, els vermuts si els vins són mallorquins, s'intenta tirar un poquet per la cultura illenca. Cap a casa nostra, un poquet. Efectivament. I és que se m'està bloquejant això cada segon. Vale, i això, ho hem xerrat un poquet abans, no sé si vols compartir la teva història de que tu vivies a fora i se te va despertar qualque cosa de dins de tornar i donar més vida en aquest bar perquè va estar tancat un parell d'anys, no? No, sempre va seguir. Ah, va seguir i tu vares... Simplement la meva madrina se volia retirar Vale. i o venia o jo ho agafava, que era una possibilitat que jo no m'havia plantejat mai, els meus pares menys, i ells tampoc, simplement va ser, bueno, s'haurà de tancar i ja feien plans. I va ser ma mare que va dir, escolta, i què tal si agafes tu el bar de l'abuelo, perquè si no... Clar, jo vivia fora i, de fet, la meva carrera és totalment diferent i tampoc havia fet mai un cafè ni he estat a cap puesto d'hostaleria. Llavors va ser un repte bastant fort i dur al principi, però el sentiment familiar se te desperta i és molt guapo veure que no estàs fent una feina. Estàs a casa teva, però és una cosa molt emocional. No és un sentiment de vaig a fer feina. No ho és. És una cosa molt rara. És com que estàs a casa teva i lluites per casa teva. I cada dia és aquell sentiment. És guapo. És molt guapo. I quan el vares obrir, quins varen ser els obstacles més clars que se varen fer evidents? El que té tothom és personal. És personal. L'únic inconvenient que pot haver a un negoci és trobar gent que realment te respongui, que sigui el que tu vols, o el model de negoci que s'entengui, és el més complicat. És l'únic que pot fallar. Però ara, pues, mira, com ara som totalment família aquí de dins, pues, encara és més guapo. O sigui, hi ha molt d'altruisme i és bastant guapo, el negoci. I en quant de clients, supos que teniu la mítica persona que ve tots els dies a per el cafetó, Claro. la persona que ve sempre Això va... és el més guapo. Els clients habituals que tu ja entres per la porta, saps el seu nom i saps el que vol cada dia. Però és que això cada dia n'hi ha 100. Entonces és xocant, seus a tu un racó i dius,
jolines, és que el nom de cadascun, és el que menja cada un, això és el més guapo. Tota la gent que deus conèixer. Sí, és guapo. Sí, socialment estan contents amb la gent, és una passada. És una passada. I la clientela és molt bona. No pot haver un cada 200 especialets, però és que n'hi ha 100 i pico boníssims. A totes les famílies això és un luxe, saps? Sí. És molt bona clientela. Sí, que estem contents. També amb la dels obstacles jo també pensava perquè supos que a totes les feines i el mercat actual fa que t'has de renovar i has de canviar contínuament. No sé si tu has sofrit això de dir ostres, si no canvies la carta o si no canvies preus o si no canvi qualque cosa del local m'anirà malament. No has sentit això mai? Ma mare sempre m'ho diu, però jo segueixo oferint el mateix que ja feien els meus padrinos i no hem fet més canvis. En el sentit dels mateixos... Bé, sí que vaig posar jonguet, això sí, només hi havia pa amb oli. Vale. Vaig posar jonguet, però perquè a mi m'agrada molt el jonguet. Jo també. No per altra cosa. I els productes és bàsic, són embotits, o sigui, no hi ha molt de secret. I més o menys els mateixos proveïdors. I no crec la necessitat de tenir que canviar per... És guapo que sempre sigui lo de sempre, tirar per els clàssics. No crec que sigui tan dolent, ara sí, molta gent ho pensa, que millor tenim que estar en constant... Pues jo veig que no molt, no sempre, ojalà sí, però així bueno, sempre que toca bé. en fusta. Bé, el que és un poc evident és que Esportitxol com a barri sí que ha canviat bastant, és a dir, abans ho xerràvem fora càmeres, que per exemple, abans era un barri que potser no molta gent hi volia viure aquí. De fet, mon pare i ma mare de fa com a 30 anys estaven pensant en comprar-se una casa aquí i ja fa 30 anys va ser un poc com aquest barri té potencial, com se diu ara o el que sigui. Però ara sí que és vera que tothom vol una casa aquí, hi ha moltes cases molt luxoses que potser abans eren com a cases només d'una planta i ara en veiem de més. Això ha afectat a la clientela que ve aquí o a la vida d'Esportitxol com a tal? Com ho veus tu? No, antigament sempre ha estat, el meu abuelo ja ho deia, que era un barri molt pobre, molt humil, molt de pescadors i era bastant baix, que feia vergonya, inclús deia la meva madrina, que feia vergonya dir que eres d'Esmolina. I ara és com un luxe, ningú pot viure aquí. Entonces, no t'afecta en el sentit de la clientela, perquè potser en vez de tenir, doncs, lògicament, el 100% de mallorquins, doncs ara te venen veïnats, alemans o nòrdics o el que sigui de per aquí, no? Amb això sí que ho notes que hi ha més turisme i que tothom s'apega per viure aquí. Sí. Quan jo ho record, jo era petita, doncs, una zona molt normal. Ara no, ara és luxe constant. I això sí que ho veus amb una passejada, no aquí de dins, perquè estàs un poc aïllat, però quan surts és evident. És luxe que se respira. Sí. Sí. També amb els altres tipus de bar, no només el menjar que s'ofereix, sinó supos que els preus dels altres bars, no sé, jo les vegades que he vengut aquí a sopar està com bé, el dia que has d'anar a sopar fora i te'n vas pues, per no sé, supos que com això no és públic podem dir altres puestos, el coco i altres és com a més pitimini, com diríem. Sí, has d'anar a la postre de Pilat, totalment. És així. Sí, hombre, clar, pensa que tens unes cases que potser han pagat 4 milions per aquesta casa, no els hi suposa un problema anar a consumir un tipus de sopar d'aquest nivell o aquests puestos. Està enfocat cap aquí. D'aquí diu aquí que li oferim. I va per aquí. No per això tu has de dir, bé, doncs, quan l'altre ho fa, doncs jo també. Sí. Abusaré d'aquests preus. Jo en aquesta roda no hi vull entrar. No m'atira. Ni tampoc oferir alguna més turístic o fer branch o... En Joan i jo vàrem anar a una manifestació i vàrem dir volem menys branch, més pa amb oli. I és que això és que has de dir Palma. Totalment. Només hi ha branch, volem pa amb oli. Exacte, això és mal de trobar, és vera. Que hi ha pamboleries bastant poquetes i és una pena. Ja de petita anava a la llimona? La llimona jo també, a Santa Caterina, m'encantava.
i va tancar i vaig tenir un disgust. Sí, ara és una pizzeria. Sí, Ja. Se m'ha rompescorat un poc, ja. Jo també, quina pena. Perquè vaig veure un poc que, òbviament, hi haurà gent que digui que, en el final, doncs, el turisme és l'economia per la que ens hem focalitzat, però, vulguis o no, té un efecte directe en les teves pràctiques diàries. Aleshores, això afecta també en el menjar. Clar. I, per exemple, a Plaça Major, no sé si abans hi havia més producte local, però ara veus molts anuncis de sangria i paella. Sí. Que aquí tampoc... Sí que hem menjat paella tota la vida. Paella, pad thai. Òbviament, però sangria i paella no és com el No nostre... va de sa mà. No, Sí, exacte. totalment. Super. Aleshores, amb això que mos estàvem referint i un poquet en la teva figura principal aquí en el bar, creus que resistir és una manera també de defensar la mallorquí o la identitat mallorquina? Totalment. La manera de no vendre-te i apostar sempre per la teva cultura illenca crec que és el més acertat. Que si tothom té alguna i ho conserva, el sello de Mallorca sempre estarà, però si sempre se ven, o en aquest cap de cantó torna a haver un Starbucks o un Vodafone, és que això apareixerà a Londres ja. M'expliquen. Entonces, clar que és una manera de frenar un poquet, que no tothom faci el mateix. Però supos que és bastant difícil, sí, per jo és difícil. És a dir, jo que sé, jo ho veig en segon qui que... Pues... Bé, un poc el que has dit, no? Que si els altres posen un cafè a 5 euros, pues si veus que ho paguen, per què no ho faries tu? Exacte. Però s'ha de ser com molt conscient on vols marcar els límits. Has de tenir un poc... És que si no seguia, mos la carregarem, però nosaltres mateixos. Si ja jo mateixa ja entro dins aquesta roda, estic potenciant això. Tot se'n va de ses mans, aquests preus desorbitats, però que també en tenim culpa. Si no s'aventurar un poc i l'ambició a pits, troc que no du res bo. Me'l fa perdre un poc el nord. Els valors i l'autenticitat, totalment. Però això m'apareix interessant com pensar en la responsabilitat individual. És a dir, òbviament no tot és culpa... És a dir, en el teu dia a dia tampoc fa falta que pensis tot el temps en el culpable i tal, perquè si no acabarem... No, totalment. Que no podrem viure. És que no cal. Ja. Simplement ja se sap i ja està, tampoc. Però sí que, clar que és important els dobbers, és lògic, és el que mou el món, però s'ha de saber aturar un poquet, perquè si no és vera que pot haver desastres. I seguir ja arribarà un punt que petarà, en aquest sentit econòmic. I és per mort d'això. Bé, això se'n va un poquet de la temàtica, però en Joan i jo ho hem xerrat bastant aquesta setmana, que jo, per exemple, soc autònoma i en Joan també, i jo crec que hi ha molt poques, com és poc incentivant. Com que és bastant difícil a Espanya, o a lo millor a Mallorca, si ens focalitzam aquí, a tenir com projectes individuals o projectes que, per exemple, el teu és molt important, jo crec que li dona... familiars també, no sé, a lo millor com un missatge esperançador a la gent que vulgui seguir Xerrant d'optimisme i me treu d'autònom. Ja, és que jo crec que me llevaré d'autònom, però jo crec que també s'ha de saber on, no sé. És un bon repte, però és vera que moltes ajudes no te donen per ser autònom, o sigui, has de ser molt valenta i tenir-ho molt clar, perquè és vera que és un risc bastant fort que has d'estar molt preparat. Sí. Jo particularment crec que els jocs i les persones que fan projectes tan xulos com el teu de continuïtat o que donen valor, posen en valor ja com som, haurien de tenir més ajudes tant del Consell com del govern. Per exemple, sí que hi ha hagut un parell d'ajudes per crear contingut, de fet per això podem estar gravant això ara mateix, però sí que m'apareix, no sé si el teu bar és emblemàtic. És emblemàtic. I això te dona cap ajuda o és simplement com una placa? Sí, però pensa que potser si tens 30.000 gastos, ells te donen una ajuda mínima a l'any que és més símbol que ajudar. M'expliques? Com per netejar-se un poc.
hi ha una ajuda. Bueno, mem, si tens per dir alguna cosa, aquest mes 10.000 euros te'n donen 100. S'ajuda, i és un pic a l'any. Entonces, és més la publicitat, que és emblemàtica, que preservar, però tampoc fan molt per preservar. Per això cada pic més tanquen emblemàtics. I jo, la veritat, cada pic que veig això és que se me romp el cor. Per això cada pic, en vez d'anar a cercar una jugueta a un grans almacenes, jo no ho he fet en sa vida. Jo vaig anar a Neus a la industrial. Boníssima la industrial, eh? M'explica. És molt bona. Hi ha que ajudar un poquet, és fantàstica. Però tant la jugueteria com elles, com la dedicació i la força que li posen, és una passada, jo. És que s'ha de reconèixer i ajudar més. I tampoc no reben gaires ajudes, com per tenir una joia i una estrella com jo. O que has de comprar fiambre. Cada Nadal o ocasions especials, nosaltres anem a la pajarita. Ah, sí. Punyeta, té un munt de generacions en Pep. O sigui, que s'ha de preservar el poc que hi ha. Però més enllà d'això, que potser queda un o dos negocis més. Sí. De fet, crec que va sortir per les notícies que varen tancar... La veneciana. Aquesta. I això me fa molta pena, me fa molta ràbia i és com... Però per què deixen que se... Com ho consenteixen? No ho entenc. Si és el sello de Mallorca, o sigui... Jo això me fa molta pena. És que pensava un poc, abans en les merceries just que t'he dit, a menys si hauries d'innovar, és veure que potser un bar no fa tanta falta innovar, però les merceries sí que qualcuna encara sobreviu perquè, a part de vendre el que ha venut sempre, està fent tallers. Clar. I fa classes de gent que vulgui fer ganxet... Sí. Això és molt difícil de mantenir avui en dia, això sí que és vera que... Jolín... Hola! Hola! Que de vegades pens que el que ens ha abocat això també és la societat individualista que tenim, perquè pintura una persona se mira més la seva butxaca a l'hora d'anar a comprar un local a l'altre i no pensa que una altra persona, si va en el veïnat, primer ajudes en el veïnat, però és que després d'aquest veïnat, pintura t'ajudarà després, no? Com que s'ha perdut aquest contacte personal i s'ha quedat com una cosa molt individualista de no, el que me convé jo ara, saps? Però pintura hauríem de pensar el que aniria bé a la societat, perquè al cap i a la fi la societat repercutirà a tu mateix, no? 100% en tu. És el que intentava dir, per exemple, mira, com compra't la jugueta, perquè potser tu pots ajudar en aquesta família, que és més estreta la relació potser amb ells, però és que també és un emblemàtic que potser no interessa que se perdi. Sí. Entonces, no hi ha que pensar tant en un mateix i també en la nostra terra o els altres negocis que estan passant el mateix que tu. Clar. Saps, la empatia. No només els emblemàtics, sinó també els projectes que estan començant ara, que a lo millor arribarien a ser emblemàtics en uns anys. Per exemple, jo, just el que acabeu de dir, s'ha obert un gimnàs just en el meu barri que se diu el circ o el taller de circ, i és una tia molt xula que fa molts d'esports distints i és una tia jove que ha estudiat d'això, és a dir, que ha estudiat INEF, crec que ara no se diu INEF, però ha estudiat esport, i clar, en el final es preu... Ja m'apareix competitiu, però potser hi ha molta gent que no li pareix competitiu i prefereix anar-se a una cadena de gimnasos, que en el final pues, és el mateix de sempre, és a dir, pues, no la jugueta aquí, me la vaig comprar en el Toys R Us, que ja és mort el Toys R Us, però no ho sé, a lo millor no. Però el mateix amb el gimnàs, és a dir, en el final no és només com el producte, supos que també és el teu oci o el teu... Clar, perquè aquí jugues paper emocional. Tu empatitzes amb aquesta persona i dius, jolín, quina valenta que s'ha atrevit en aquest món ara a emprendre alguna cosa. Jo m'estimem a ella, que no anem una cosa més freda. Sí. Però jo... És que fred és exactament el que me passa pel cap. Sí. Per això també quan cerco unes cafeteries no m'aniré mai a certes cafeteries que estan a Nova York. Bé. Jo peco ahí. Però això és molt personal. Dic, sí. A mi no m'atira. Jo me sentiré més còmode a un altre puesto i també que sigui un tracte més de tu a tu, o que potser pas per davant i dic, oi, avui no té ningú, doncs ja miquet. O sigui, me fa pena, saps? Però me passa això, però no des del bar, que en el bar se m'ha potenciat més. Però sempre m'ha passat. Si veig que un puesto nou obre i dic, ai, pobra gent, no? I és això, que hi ha que ser un poc més conscient, trob.
sí. Però ja t'he dit que això és molt personal, no Sí. passa a mi, però Mami, que no podem estar a tot el temps, és a dir... no tots els dies estarem de Barça comprant juguetes. Ojalà, tant de bo. Però bueno, som un poc més conscient i ja està. Sí. Aquesta l'ha fet en Joan Lluís, si vols venir la vols fer tu. Avui tenim un altre becari que ha participat. Hola. Hola, què tal? Com Molt estàu? bé. Gràcies a ell som aquí i coneixem aquest Bart, com dirien a casa meva. I no sé si li vols fer a Vero la darrera pregunteta. Molt bé. La darrera pregunteta, Vero, seria si demà aquest bar tanqués, què perdria el barri del Molinar o d'Esportitxol? Pues jo crec que el darrer bar més antic, que clar, que vulguis o no, és una essència en el Molinar Portitxol, que és un bar de tota la vida, que tothom està acostumat a passar per davant i veureu. Ha de ser un poc xocant passar i trobar que està tancat o han posat un altre tipus de negoci. Bàsicament això ha de ser impactant i és com... A mi personalment no m'agradaria ni passar ni per aquí, ja no tornaria a passar pus. Això ho tinc claríssim. Jo tampoc. Jo com a m'aixecaria zero. molinero de l'infantesa que vaig ser, me sabria molt de greu perquè és vera que aquest bar dona molta personalitat en el barri i és un punt de trobada pues, tant per clientela habitual que fa anys que venen i que fan aquí el seu cafè els dissabtes a hora baixa, com per nouvinguts, no? I seria una pèrdua important. Sí. Nosaltres ja més a part emocional, pues, evidentment és el punt de trobada, digamos, l'emblema de la família. És el que ens uneix a tots. Tots és bar. És el primer que ens ven es cap a tots. No vull imaginar el que seria per nosaltres. O sigui, no... és molt fort. Tant de bo aquest dia no arribi i pugueu mantenir molts i molts d'anys. Ara, en tota la gent que no coneixia aquest bar, que la coneixerà per aquest vídeo, ja veuràs. Nous clients, noves persones. Nosaltres sempre ens queixam i som molt crítics, a menys si això està gravant. Sí, està gravant. Som molt crítics en tot, però també han de ser agraïts, cal dir, ser agraïts i donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Baleàrics, que té aquestes ajudes per fer contingut en català a Mallorca, i supos que Balears també, però jo visc a Mallorca, vale? I que gràcies a aquest ajut pues, podem ser aquí, hem pogut conèixer aquest bar i podem donar valor en aquesta història i bé, en aquesta icona d'Esportitxol. I sí que moltíssimes gràcies. No, gràcies a vosaltres. La veritat que s'ha disfrutat molt. Moltes gràcies.